doble matriu. 3 agendes, una triple agenda, nacional, internacional, estat espanyol, i 2 fases de cada agenda. Fase referendària, és a dir, des de les eleccions fins al moment en què es fa el referèndum, i després el procés constituent. Per tant, són 6 marcs de treball, 2 per cada una de les 3 agendes. En el cas de l'agenda catalana, la fase referendària és treballar tots els mecanismes per poder fer el referèndum i convocar-lo al mateix temps que s'ha anat consolidant una majoria social per tal de guanyar aquest referèndum. És imprescindible per nosaltres en aquesta fase referendària constituir de manera immediata, ja en el principi, el que nosaltres en diem la Comissió Promotora pel Diàleg Nacional, per donar transparència absoluta a tot el procés, fer una participació de totes bandes, tant d'entitats, partits polítics, però sobretot ciutadania, és a dir, dur aquest diàleg nacional a les ciutats, a les viles, als barris, on ciutadans de manera individual i particular puguin fer les seves aportacions en aquest procés. Sense aquesta comissió promotora del diàleg nacional, el procés naixeria coix, naixeria buit i naixeria absolutament feble. I d'això en diem aquest fòrum ciutadà. I pel que fa a la fase de procés constituent, promoure tot el debat de com ha de ser aquest nou estat. És a dir, el que us deia d'aquest model cívic, institucional, d'organització territorial, quina policia volem, si volem exèrcit o no volem exèrcit, com farem la seguretat social, perquè el que no es tracta precisament és de fer una fotocòpia d'un estat que no xuta, que és l'estat espanyol. Per tant, quin model de seguretat social voldrem, si voldrem exèrcit o no, com voldrem la justícia, tot això.